situar la posició de tots dos sindicats en relació a la jornada de participació democràtica del 9 de novembre. Dic de participació democràtica perquè ja ho sabem molt bé, molt bé com dir-li a la jornada aquesta. Se l'ha canviat tant el nom que... Bé, en primer lloc dic que per nosaltres aquesta jornada de participació és un clam de la immensa majoria dels ciutadans i de les ciutadanes de Catalunya que volem decidir el nostre futur. Que el volíem fer amb una consulta legal, amb una consulta amb una pregunta, amb una consulta amb plenes garanties democràtiques, que convé dir doncs, que no s'ha fet perquè el govern de l'Estat en el seu moment es va presentar un recurs i el Tribunal Constitucional, doncs, a través de l'acceptació d'aquest recurs, doncs, no ha permès que es pugui celebrar. I dic això perquè sovint, quan sents algú argumentar el per què no o el per què sí de la convocatòria de la consulta, parlen de garanties democràtiques, no cal que parlin ells. Nosaltres sabem que aquesta consulta no té les garanties democràtiques que corresponen a un procés d'aquestes característiques. Està governada per voluntaris, no triada per sorteig com pertoca en un procés amb plenes garanties democràtiques. Per tant, no poden utilitzar dues vegades el mateix argument si no es fa sota paràmetres de cinisme molt considerables. Si no es fan garanties democràtiques és perquè el govern espanyol ha impedit per la via de del recurs davant del Tribunal Constitucional que es pugui fer amb plenes garanties democràtiques. Fem una crida als ciutadans i les ciutadanes de Catalunya, als treballadors i les treballadores, perquè participin en la jornada de mobilització, amb la jornada de protesta, amb la jornada de participació del dia 9 de novembre. És una manera contundent de dir-li al govern del Partit Popular que no estem disposats a que per la via legal, per la via jurídica, utilitzant i estirant de mala manera les lleis del nostre país ens impedeixin poder exercir el nostre dret a decidir el nostre futur. Crec que és una gran oportunitat perquè la majoria dels ciutadans i les ciutadanes, amb independència del que votin, fins i tot si tenien previst anar a votar o no, aprofitin el dia 9 perquè el govern doncs, sàpiga que de manera majoritària a Catalunya no aprovem les seves actituds, les seves conductes. Som plenament conscients de que estem davant d'un problema polític i amb un problema polític doncs, s'ha de solventar amb el diàleg, amb l'entesa i amb l'acord, i no amb la Constitució, no amb les lleis interpretades d'una manera o interpretades d'altra. I en aquest sentit crec que el dia 9 és una bona oportunitat per poder manifestar-nos. Des del nostre punt de vista, la posició del govern espanyol vulnera drets fonamentals, vulnera la llibertat ideològica, vulnera la llibertat d'expressió, vulnera el dret a participació i en aquest sentit creiem que la Constitució no es pot mirar només des d'una perspectiva, només des de la perspectiva interpretativa dels que creuen que tenen l'exclusivitat per interpretar-la, sinó que s'ha de veure des d'una perspectiva ampla. I avui per avui les interpretacions que es fan de la Constitució són interpretacions de part i no interpretacions
que puguin venir avalades per algú que no sigui part. El propi Tribunal Constitucional en si mateix, en els últims temps, ha demostrat que és part. I crec que aquest és un dels greus problemes que en aquests moments tenim al nostre país. Ho hem dit en moltes ocasions, per nosaltres el dia 9 i el dret a decidir és una gran oportunitat per aprofundir des del punt de vista democràtic el nostre país. No només ho entenem com un dia, com una convocatòria, com el dret a decidir en un tema, sinó que creiem que el nostre país necessita nous mecanismes de participació democràtica dels treballadors i de les treballadores i dels ciutadans i de les ciutadanes, i en aquest sentit el dia 9 és s'obre una porta perquè amb el futur puguem exercir de manera lliure aquest dret a molts altres temes i segurament doncs, que a molts altres temes doncs, que tenen molta importància pels nostres ciutadans i ciutadanes. Temes com la salut, l'educació, els serveis socials són elements que nosaltres creiem que en un futur han de ser i s'han de poder decidir per part dels ciutadans i les ciutadanes del nostre país. M'agradaria acabar dient que per nosaltres el menys important del dia 9 és el resultat. Si el resultat s'entén com el recompte de les posicions que la gent doncs, de manera lliure i democràtica voti. Per nosaltres l'important és la participació, és l'exercir aquest dret de participació per tal de que el govern del PP rebi un missatge clar, nítid, del nostre rebuig a aquesta posició intransigent que ve mantenint en els últims temps i que impedeix que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya puguem decidir lliurement el nostre futur. És en aquest sentit que crec que el dia 9 és un acte democràtic, de participació i de compromís amb una democràcia més participativa, amb una democràcia que no només s'exerceixi una vegada cada 4 anys, sinó que en determinats moments i per determinats temes pugui ser exercida pels ciutadans i les ciutadanes del nostre país. I és en aquest sentit doncs, que animem els treballadors i les treballadores a que lo puguin expressar als col·legis electorals, no tant des de la perspectiva, torno a dir, del resultat, sinó des de la perspectiva de la protesta, des de la perspectiva de la mobilització, perquè un dia, quan abans millor, puguem de debò, amb un procés lliure, democràtic, després d'un debat que no s'ha fet, també en el cas en el cas nostre, un debat sobre com i de quina manera doncs, volem encarar el nostre futur, els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya puguem decidir.